com el blau fosc. Sol, estàs sol, sol. No hi ha ningú al seu voltant. Anar donant vol amb amics seria brillant. Sent que ningú no l'estima, sent que ningú mai l'estimarà. Com una rosa sense espines, indefens s'aixoplugarà. Entre llàgrimes s'abaeix el racó dels oblidats que els nens de la seva classe han anomenat. Invisible als ulls humans, com un esperit llunyà, és petit en un món de gegants, li agradaria anar més enllà. Però té una esperança que el fa seguir endavant, una esperança que l'anima, una esperança que no se'n va. Ell té ben clar que mai es retira. A la seva vida una llum arribarà i farà que la seva alegria segueixi endavant. És com el blau fosc, tranquil, sincer, apagat. Com la seva energia quan el dia s'ha acabat. There's a possibility